Nenes i nens de Sant Cugat, bon dia! Benvinguts al Carnaval! Endavant amb el Carnaval! Poden treure els pares i qui vulguin a ballar? Ja comença el desmadre del Carnaval? Doncs sí, home, sí! Vinga, va, tu, que estàs a la cadira. Vine cap aquí, que ballarem. Sí, clar que sí. Foli, foli, foli! Fer canvi de parelles i es pot anar fent el que vulguis. Fins i tot es pot ballar 3 a la vegada. Sí, sí, sí. Gitanes, ballar gitanes, volem. Ballar gitanes, ballar gitanes, volem. Si no ens en donen, si no ens en donen, no callarem. Després d'aquest vals, després del vals hi haurà els prèmits. Premis o molts premis? El prèmit, hi haurà el prèmit, eh?